La melodia del mòbil insistia a trobar destinatari. Tardà uns segons a reaccionar. Aleixa es despertà amarada de suor. Badallà i li retornaren les darreres escenes del somni. Com que l'esmussaven les imatges, intentà llevar-se-les del cap. Se n'anà al bany i es despullà. L'espill retornava de mig cops, cap amunt, la figura d'una jove plena d'esplendor. Als seus 27 anys, atresorava els millors pits que havia vist mai. I això, que n'havia vist molts, encara que foren somnis. Reprimí immediatament el naixement d'un somriure murri que havia començat a definir-se-li de bell nou, perquè el somni que havia tingut no volia acabar de deixatar-se. Es posà sota la pluja d'aigua de la carxofa. Un calfred l'obligava a abandonar les escenes oníriques. S'havia col·locat tan plena de pressa a la dutxa que no li havia donat temps perquè l'aigua començara a eixir tèbia. S'ensabonà i acabà de rentar-se amb rapidesa, com si tinguera por d'estar massa temps amb ella mateixa en aquella situació. Bé, així comença el llibre de la nostra protagonista Aleixa, amb la que després parlarem en certa forma amb els seus pares, amb el seu pare i amb la seva mare. Però abans, com sempre, donarem pas a les tres definicions, aquestes paraules una mica divertides o gamberres que m'invento. Endavant. Individualista, que es bat en duel amb ell mateix. Surrealisme, tendència artística que tendeix a endolcir la realitat. Electorat, conjunt de persones amb dret a vot massa cremats per tot plegat. Bé, després de les tres definicions ja donarem pas, saludem al pare i la mare de l'Aleixa, en certa forma. Benvinguts a Tortosa i a les Terres de l'Ebre. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jesús. Francesc Montpó i Mercè Climent són els autors d'aquest llibre, Somiant amb Aleixa, del qual n'he llegit un fragment. Ens veniu del País Valencià, concretament ens veniu de Burjassot. Vivim allí, però no som d'allí. Tot i que sempre no m'heu donat temps a puntualitzar-ho. La Mercè Climent, que és d'Alcoi, i Francesc Montpó, de l'Olleria, del benvolgut País Valencià, del qual han vingut uns quants autors. Aquí ha compartit tertúlia amb nosaltres, ha vingut el Manel Alonso, ha vingut el Toni Cucarella, i esperem que la pròxima temporada continuïn venint una mica per a subratllar el paper que volem reivindicar des d'aquí a Tortosa o des de les Terres de l'Ebre, d'aquesta certa centralitat d'aquests teòrics o no teòrics països catalans. En fi, ne parlarem potser durant el dia d'avui. 4 pinzellades, una mica de cadascú. Mercè Climent, d'Alcoi, va cursar estudis d'enginyeria agrònoma i de filologia hispànica a València. Ha guanyat diversos premis de narrativa breu. Ara fa molt poc, tot just enguany, ha publicat el seu primer llibre en solitari, que és un llibre infantil, Lina Pancholina i el quadern màgic, del qual, si en tenim temps, també en parlarem. I també la podeu seguir per internet, aquest món màgic d'internet, al seu blog, Els primers gestos del verd. Francesc Montpó, de l'Olleria, graduat en Psicologia i llicenciat en Filosofia i Ciències de l'Educació. Té una trajectòria ja una mica més llarga, ha escrit moltes novel·les, especialment dins de l'àmbit juvenil, poemaris. Enguany hi ha no sé quants llibres portes publicats, 4 em penso, o 5. Tenim, almenys l'últim que m'havia llegit jo és Els fantasmes del Làcrima Coeli, una novel·la juvenil molt divertida, de La fusta a l'aigua, de poesia, també l'any 2011, Fronteres de vidre, un recull de contes que acaba de sortir ara mateix, i aquest llibre que heu escrit conjuntament, en parella, mai tan ben dit, Somiant amb Aleixa, que ha guanyat el Premi de Literatura Eròtica de la Vall d'Albaida. Enhorabona pel premi. Moltes gràcies. Bé, abans he dit que us dono la benvinguda aquí a Tortosa, però ja és la segona vegada que veniu a les nostres terres. Vau estar aquí el mes d'abril per la fira literària John City Molet, i esperem que continuïn aquesta relació, perquè penso que hem de ser tossuts en aquestes ganes una mica de trobar-nos. Si no ho fem nosaltres,
el rebuf oficial no ho farà. Exacte, no? Jo penso que hem de fer aquest petit esforç a vegades de pujar i baixar Mediterrani avall i Mediterrani. Sí, es volen fer creure que la casa és planta baixa i terrat i no, la casa té diversos pisos. Exactament. Sí, però moltes vegades, tot que és la zona central, moltes vegades quedem una mica doncs, abandonats o ignorats. No? Ara, comencem parlant de Somiant amb Aleixa, no? Que és una mica el vostre últim treball i el que esteu aquí. Com us surt aquesta idea de dir, va, anem a fer un llibre conjunt, no? I un llibre, doncs, eròtic. De qui li surt la idea? Sí, sorgiu un poc d'un repte, vull dir, alguns amics nostres l'han guanyat aquest premi, com són el Ramon Guillem i el Joan Olivares, que l'ha guanyat 2 vegades, i un poc en algunes converses amb ells sorgir la idea un poc de podríem fer la nostra, però clar, aquesta idea queda en el cap i l'abandones un poc. Aleshores un dia jo em vaig llançar a fer 2 o 3 pàgines que ni tan sols són les del principi i ell vingué de treballar i les vaig ensenyar i jo t'engresques a fer-la junts i llegir les 2 pàgines i s'anima a tirar endavant. Sí, bàsicament fou com Mercè està comentant. Tenim amics que l'han guanyada i que ha eixit en les converses quan ens hem juntat alguna vegada i ens ho havien comentat. Però ho deixes ahir, ho deixes soterrat, l'atent i un bon dia fou ella. Jo vaig arribar a casa i diu, lleig això. I m'ha ensenyat 2 o 3 pàgines. I clar, sembla ser que això fou l'espero per dir, sí, tira, anem a tirar endavant. Perquè el moment llitges ja comences a comentar alguna cosa, a criticar-ne una altra, i a partir d'ahir explotar i fou, bàsicament, durant pràcticament tot un any treballant la novel·la. Perquè és una mica la màgia de les paraules, no? Perquè moltes vegades la gent te pregunta com ho faig per escriure? Com ho faig per escriure? Doncs bé, per escriure s'ha d'escriure. Com ho faig per aprendre a escriure o per començar? Doncs mira, de moment, el fet d'haver començat unes pàgines ja t'impulsa a continuar. Si una vegada comences en les pàgines, fas els primers plantejaments. Primer, tindre clar què és el que no vols fer. I una vegada tens clar el que no vols fer, dius, bé, ja està clar això, ara toca plantejar què és el que realment vols fer. I ens plantejàrem primer que el que no volíem fer era un àlbum de cromos eròtics, és a dir, agafar diverses situacions i pegar-les i ja està, i en la mesura que feies 150 pàgines de cromos eròtics ja tinc una novel·la eròtica. Això no volíem fer-ho. I això és penso jo que és un defecte, solen caure bastants autors en aquest respecte. Aleshores ens plantejàrem, ja que ell havia començat a intentar definir una miqueta el personatge, a fer néixer un personatge redó. Quin tipus de personatge volíem, com el volíem, és a dir, a crear, primerament nosaltres tenir clar el personatge que fèiem. Una vegada tinguérem clar el personatge, com podíem fer actuar aquest personatge per a que tinguera tot un paradigma creïble de novel·la. I evidentment, quan tota aquesta carcassa la tens ja més o menys clara, és quan realment comences a injectar-li, i evidentment, com que és novel·la de gènere, has d'injectar erotisme. Està clar, no? N'hi ha molt, n'hi ha bo. A més, l'Aleixa va experimentant aquestes sensacions, que com el nom indica, somiant amb Aleixa, parts són reals, moltes són oníriques, ella té aquests somnis eròtics que afortunadament comparteix amb nosaltres, però el personatge és un personatge molt insegur, no? És un personatge que dubta molt, és molt insegur, és contradictori, no sap ben bé el que li passa, no? Té certs sentiments aquí també de... Sí, ella és una dona que des de l'adolescència ha tingut una sèrie d'experiències que ella no acaba d'assumir i un poc les pasta al seu subconscient, perquè clar, no ho volia desvelar, no? Però això del somni no sabem si és real, si és imaginari o què està passant allí. Aleshores ella és molt insegura, no accepta tot allò que li va succeir i aleshores en aquesta propietat que té de somiar allò que somien els altres quan ella és protagonista, doncs per a ella una cosa que podia ser un avantatge que li donarà pistes de què pensa la gent d'ella, acaba submergint-la en un pou, acaba per deixar els amics de banda, no anant a llocs tan quotidians com una llibreria, una tenda per a comprar. I aleshores un poc ella... Freud tindria molt a dir en aquest personatge. En psicologia hi ha un mecanisme d'autodefensa que es diu projecció. És a dir, totes les temences que té interioritzades les projecta en un altre, és la resta de la gent realment qui té
el que jo tinc i així jo ja no em sent culpable. Aleshores, a l'Eixa el que fa, ella té tot un seguit de somnis, tot un seguit de vivències i a més el quadra amb un petit retall de conversa que tingui amb la mare i amb la iaia quan era menuda, que li digueren que tenia aquesta facultat, perquè aquesta facultat la tenien les dones de la família. I a ella ja li ve. És un poder, no?, que li diuen que tenen les dones, que tot el que somien els altres, no?, ella també ho somia. Per tant, ella pot saber el que somien. Per tant, el que somia ella no és que ho somia ella, sinó és perquè ho somien els altres. I així és on realment on té la feina el lector. Perquè, clar, hi ha 3 eixos narratius al llarg de tota la novel·la. Allò que està ocorrent en la realitat, allò que està somiant i allò que està recordant. I, evidentment, en aquest somiar hi ha una dicotomia entre allò que somia ella i allò que teòricament somien els altres. Tot això és tasca del lector, perquè hi ha vegades que les fronteres no acaben d'estar definides del tot. Sí, moltes vegades estàs esperant que arribi al final del capítol perquè dius, bueno, això és real o està somiant, no? Moltes vegades no ho saps, no? Això és el que pretenien, no deixar-lo clar al lector. El lector té un paper ahí agent a l'hora de llegir la novel·la, i ja que ha de participar, i esperem que pels continguts de les històries i de les imatges se senta mogut internament, doncs bé, i aquest moviment intern que ha de tindre el lector li servisca també per anar completant i construint la novel·la. Un personatge interessant que va creixent, una mica doncs que al final una mica s'allibera potser d'aquest sentiment de culpa, no? Perquè se sent culpable de crear aquesta... Sí, realment és un viàtic del personatge, és veure com ella està un poc frustrada, com va decaient fins que arriba un moment que acaba assumint el que és ella, els seus pensaments, els seus desitjos, i per fi s'allibera de tot això. I així entraria a fer un poquet de màrqueting de la novel·la. És a dir, aquesta novel·la havia d'estar, evidentment, en els manuals de psicologia. Per què? Perquè a l'Eixa som tots. Tot el món tenim un seguit de temences, pors, que les tenim soterrades i que d'una forma o altra ens fan actuar i, de fet, estan servint-nos moltes vegades de tall per a que no ser feliços del tot. Aleshores, seguint el paral·lelisme que segueix el personatge de l'Eixa, realment es pot ser terapèutic també al mateix lector, perquè pugui alliberar-se de temences i frustracions. Ella s'allibera d'aquests temors, d'aquest temor que té de provocar, o en certa forma de pensar que els altres només estan somiant en ella somnis eròtics i que tenen desitjos eròtics amb ella, quan en realitat és ella la que els té, no? I que quan ella assumeix això, doncs... Veu que pot ser perfectament feliç en qualsevol circumstància. Exactament, perquè ella es dedica a fer una substitució en una escola, en un institut, en un centre de cicles, per allò que els alumnes foren ja majors d'edat. Per no tindre problemes. No tindre massa problemes al respecte. Sí, perquè les escenes són escenes suficientment fortes, perquè això també és un altre plantejament que es fa, és a dir, si fem una novel·la eròtica, jo no vull que agafar-me-la amb paper de fumar. Vull fer una novel·la eròtica fins que ens doni suficientment de sí allò que volem dir. I anem a experimentar en les escenes, literàriament experimentar en les escenes, fins que elles caiguen ja per si mateixes. I, de fet, són escenes fortes. Són escenes fortes. Que la gent que vulgui llegir amb prevenció, doncs, pot tenir els seus problemes. I hem volgut sempre que forem molt variades, que hi agrada tot, que no fora sempre repetitiu, un home en una dona i ja està. I aleshores sempre que començàvem un capítol parlàvem un poc a veure què és el que volíem fer, que fora nou, que fora novedor, perquè no resultara això repetitiu. Clar, si hem d'enllaçar el que diem de treballar a quatre mans. El treballar a quatre mans nosaltres ha sigut un poc això. Ha sigut, és a dir, no és que digues tu fas un capítol i jo faig un altre, ni tu fas d'ací fins allà, jo d'allà, no, sinó realment el que fèiem era, cada capítol, cada escena la comentàvem. I el que tenia la idea de la cosa nova que havia d'ocórrer en aquest capítol era un poc qui havia de tenir la responsabilitat de començar-lo. Però clar, començar, tu saps ben bé que el poses a escriure, t'agafes de l'orella, t'alces del sofà, igual fas mitja pàgina i no dones més de sí, o una pàgina. Clar, després te ho llegia l'altre. Una vegada ho llegia l'altre, doncs retocava alguna coseta, ho comentava i li tornava a pegar un altre espento i tornava a fer-lo avançar. És a dir, que arribava un moment que per cada pàgina de cada capítol haurem passat 6 o 7 vegades els dos pels mateixos llocs. Està totalment entrenat. Clar, tant és així que dir, qui ha escrit això? De vegades nosaltres mateixos hem tingut discussions, que això ho vaig fer jo. No, home, no, tu no te'n recordes, tu tingues la idea, però
i al final ens ho donem per impossible perquè no sabem ni nosaltres mateixos qui és el pare de cada paràgraf. Hi ha lectors que sí que volen veure si hi ha una part femenina en algun fragment, si n'hi ha més masculina i volen buscar, però... Per això també té certa gràcia, no? Sabent que l'ha escrit una parella, és una parella que viuen junts i... És que si no resulta... Bueno, i ho ha escrit, això... Sí, hi ha gent que vol veure, estàs de Mercè perquè té l'element femení, però no, realment se poden tornar bojos per a... Per tant, pot haver sigut també molt divertit, no? Per a vosaltres, jo penso que... La veritat és que sí. Divertit, relaxat i tens a la vegada. I tens a la vegada. No sabíem en cada moment, conforme podíem eixir per davant, discutíem, al mateix temps a l'Eixa dinàvem nosaltres, es gitàvem nosaltres, en el sentit oníric de la paraula, perquè clar, estàvem tot el dia contínuament parlant de la novel·la, tot el temps que estiguérem fent-la, que de fet jo penso que si nosaltres no haguérem sigut parella, primer pel temps d'estar vivint contínuament junts i després per la complicitat que tenim, aquesta manera de treballar a quatre mans jo penso que hauria estat impossible. Altres maneres no ho sé, però la nostra impossible. Sí, perquè jo que soc molt individualista en aquest sentit, que me costa molt que me llegeixin el que estic escrivint mentre ho estic escrivint i tot. Sempre tinc curiositat per saber quan algú ha escrit un llibre a quatre mans. Si damunt convius a la mateixa casa, tens un territori... Clar, nosaltres, si es posava un en el despatx a escriure, i si havia fet 5 o 10 línies, i l'altre si s'alçava desficiós, i després anava l'altre, s'asseia, avançava un poc més, després l'altre... Aleshores, si haguérem viscut separat, això com ho fas? Ho envies per correu electrònic? Si jo des de l'institut, quan tenia un moment, li telefonava, què fa? Has avançat això? No, vos ha hagut. Veja si ho avança, que jo tinc ganes quan vaig a la vesprada, però clar, tenia ganes, tenia el punt morbós, entre cometes, de veure què havia escrit. I després al mateix temps de fer-lo avançar jo i com era un repte per a créixer damunt del que havia escrit ella, i a l'inrevés, clar. Molt bé, en fi, us ha quedat molt bé, perquè ha quedat molt uniforme, i realment és això, seria molt difícil... Home, un se pot imaginar el que vulgui, no? Se pot imaginar el que vulgui de qui ho ha escrit cada fragment, no? Però com dius... Sí, realment volíem unificar un estil. No, i seria un concurs sense premi perquè nosaltres no podríem dir si tenia raó. No podrem saber en aquesta voràgine de relacions qui va escriure cada cosa. Una cosa, per canviar de tema. Un alcoià, què és un alcoià? Suposo que això sí que deu ser cosa teua. Un alcoià... Ah, dius... Això sí que deu ser cosa teua. Doncs mira, no és meua. En Alcoi és molt típic el barrejat, que el fas en granissa de llima i horxata, i res, tu vas a una geladeria i demanes un barrejat. Aleshores ell vingué una vegada i això del barrejat li sonava molt estrany, això de barrejar llima en... Quan m'ho comentava, barrejar l'horxata amb llimona, una cosa àcida i l'altra... No sé, i mira que estem d'una banda a l'altra de la frontera, de la muntanya. És que em sonava molt rar. I aleshores, clar, per mi era una cosa que es feia a l'Alcoi, i era un alcoià. Cada vegada que va a una geladeria demana un alcoià. Realment el concepte és meu, no, el fet és d'allí, però la manera d'anomenar-lo fou meua. Per tant, perquè és una cosa que pren a l'Aleixo sovint, que és això, tinc ganes de provar-ho. No, es barreja molt bé. A una geladeria aquí a Tortosa ho demanaré, és la meitat horxata i la meitat granissat. Si algú ho vol provar... No, és molt refrescant, manté el gust agradable de l'horxata, t'ompli la boca, aquesta salivera que et dona l'horxata, la xufa, però al mateix temps és molt refrescant perquè té l'àcid de la llimona també. I barreja molt bé. Barreja molt més en realitat que en el concepte. Veus, ja portem 2 recomanacions, Somiar amb Aleixo i imprescindible és per l'estiu, llegir Aleixo amb un... I una cosa fresqueta per a... Amb un alcoià, clar, evidentment. Molt bé, ara farem un petit parèntesis per a escoltar una mica de música, convidar a escoltar música, una cançó que he descobert recentment, gràcies a vosaltres, un cantautor, Carles Pastor, que ha escrit ja el seu tercer disc, que es diu Els ulls de Bob, que ha musicat a diversos autors del País Valencià, entre els quals està el Francesc, i una d'aquestes cançons que es diu A mercè del temps, una cançó que me va impressionar de seguida que la vaig sentir i que us convido a escoltar-ne un petit fragment. Endavant. Quan s'enfosqueix el dia i em dol,
quan el dia ostreja. Bé, ha sigut un petit fragmentet. Si la podeu buscar al YouTube serà fàcil de trobar. Si busqueu a Mercè del Temps i Carles Pastor, i segur que trobareu més música d'aquest cantautor. Realment un disc molt interessant. I bueno, suposo que deus estar encantat, no?, amb aquesta cançó. Penso que fins i tot dos... Sí, tinc aquesta cançó, la de Mercè del Temps, que és un poema que tenia fet a Mercè i jugava en aquesta... I un altre, a un esdeveniment que ocorregué per desgràcia al País Valencià quan assassinaren a un xicot defensor de les essències. No m'agrada massa de dir això de nacionalismes, perquè està molt marcat, a Guillem Agulló, que fou alumne del meu institut i que un estiu un grup de fatxes l'apunyalaren i el mataren. I aleshores vaig fer aquest poema en homenatge. Molt bé, doncs un altre consell, buscar aquesta cançó de Carles Pastor, un disc sensacional. També podríem comentar també una mica els vostres llibres en solitari, no? L'últim i el primer, en aquest cas. Sí, en el meu cas és el primer. Mercè, aquest llibre, Lina Pancholina i el quadern màgic, que és un llibre infantil, evidentment, és un altre gènere que l'Aleixa, però jo em penso que la Lina i l'Aleixa tenen molt en comú. Tenen altres àmbits, Lina té que créixer encara, però jo penso que sí que tenen molt a veure la Lina, Pancholina i l'Aleixa. En realitat, la Lina Pancholina, primer que la novel·la sorgí el nom del personatge. Vull dir, en una escena tan quotidiana com estant en el sofà, ell m'agarrà la molleta de la panxa i me digui Pancholina. Aleshores me digui, ai, Pancholina podria ser un nom per a un personatge infantil, fes la novel·la. I m'ho llançà així. Aleshores jo, fins a aquell moment, només havia fet narrativa curta. I vaig dir, ostres, començar a fer ja alguna més llarg, i em vaig llançar a fer una novel·la infantil. Vaig pensar com podria ser aquest personatge, i clar, vaig pensar un poc en la problemàtica dels col·legis de el que són les burles en classe. Aleshores vaig fer una xiqueta que s'adiguera aquest nom Pancholina, que tinguera la panxeta grassoneta, i aleshores sofreix una sèrie de burles, i un bon dia li apareix un personatge màgic, li dona un quadern, i a partir d'ahir pot dibuixar tot allò que vulgui que se farà realitat. I en un principi ella ho utilitza per al seu món màgic i de fantasia, però després ho utilitza per a la seva venjança personal. Aleshores els xiquets hauran de veure com acaba aquesta xiqueta en aquest poder tan gran. Exactament. Llavors, jo li trobo certa semblança, perquè una mica el que fa ella és projectar, com es diu abans, lo francès. És un viatge, també. El que fa és projectar cap als altres una mica la seva frustració, la seva impotència. Doncs, bueno, ella és grassoneta, doncs... Però ella el que fa és castigar una mica els altres perquè se'n burlen, no? Sí. Abans que descobreix que la gent, els xiquets se'n burlen de tot i no tenen una acritud especial en ella, no? Tampoc. Correcte. Llavors, potser la culpa de sentir-se malament era d'ella. Clar, ella es tanca en una bombolla i no és, i es nega a si mateixa a relacionar-se amb els altres xiquets, i ella mateixa se crea un món particular. Les febleses de l'ésser humà, de dir com que l'agarra prenent-li gustet a aquest poder i trenca tots els límits, fins i tot a la gent que més estima, la germana, els pares, a casa. Sí, és que el poder moltes vegades tenint massa poder, la gent té tendència a abusar-ne, no? I la Lina Pancholina, amb els seus pocs anys, això ja ho ha descobert, però bueno, se n'ha donat compte de que pot rectificar. A mi hi ha gent que m'ha dit, és que la xiqueta és un poc heroïna, però jo quan he anat a fer xerrades en els col·legis, jo als xiquets els dic, però vosaltres si tinguéreu un quadern d'aquest tipus, vosaltres faríeu alguna cosa dolenta així i tot? Sí, doncs comencen a contar-me animalades que farien. I tant, això sense dubte que s'aprofitarien de venjar-se de qualsevol, i dels professors, bueno, ja no ho diguem, no? De Francesc Mocó, i almenys l'últim que m'havia llegit, és Els fantasmes de Làcrima Coeli, em costa dir-ho, que és un llibre que m'ho he passat bomba. Ha xalat molt, és un llibre juvenil, però jo sempre que parlem aquí d'autors de gènere infantil, gènere juvenil, la paraula gènere una mica la borrem, perquè són llibres per a partir de determinada edat fins a l'infinit, no? Un llibre fantàstic on passa en un col·legi molt especial, on hi ha uns fantasmes,
que el fantasma, diguéssim, que capitaneja tots aquests fantasmes era un antic director, no?, que es diu Celestí. El pare Celestí. El pare Celestí, que tot just està a mig camí del cel a la Terra, s'ha quedat encallat en aquest, no era casualitat, en aquest món, perquè se li va amputar un dit, i està el dit incorrupte, i la manca d'aquest dit l'impossibilita anar a l'altre món, no? I, en fi, passen coses molt divertides en aquest col·legi, els fantasmes una mica, cada vegada hi ha més fantasmes, antics professors que es converteixen en fantasmes, i aquests són fantasmes molt especials, no? Perquè són fantasmes que també tenen dubtes, també tenen problemes, no?, existencials, aquests fantasmes. Sí, és un llibre, a veure, jo soc un enamorat de la literatura, a mi la literatura és la meva religió. I clar, escric per plaer. Aleshores, quan t'acaba un projecte, quan t'acaba un llibre, estàs un temps en guaret, que el dediques quan pots a llegir, i no escrius, fins que el torna a néixer un altre projecte. I els projectes van néixer-me un poc com a reptes. Aleshores, anterior a això no recordo quin havia fet, crec que era un sobre l'assetjament escolar. No, Camí d'amor. Ah, Camí d'amor, perfecte. Sí, abans d'això havia fet Camí d'amor, que era un repte que m'havien plantejat unes alumnes en l'institut de quart d'ESO, i a més plantejar un repte, dic, què és el que no he fet jo fins ara? Què és el que no he tocat? Dic, el gènere d'humor. Dic, aleshores vaig a plantejar-me una novel·la d'humor. I amb aquesta idea em vaig plantejar el repte, és a dir, fer una novel·la d'humor. Evidentment no puc estar-me de sempre que puc fer-li un monument a la poesia, i apareix un dels fantasmes, un personatge, que per mi és un personatge encisador, que és Ofèlia, que és una eterna enamorada de la poesia. Tampoc és casualitat que li diguin Ofèlia, que és el nom que està. I m'ho vaig passar molt bé fent-lo. Però molt bé, que jo mateix em sorprenia, perquè clar, en aquest desdoblament, quan estàs escrivint i li dones vida als personatges i han agafat suficient solidesa com per allà quasi que funcionar per ells mateixos, els sorprenen a tu com a escriptor. Sí, perquè aquests fantasmes que viuen en aquest col·legi van descobrint que tenen poders, van aprenent sobre ells mateixos, quina capacitat d'incidir en els vius tenen, que és relativa, no? I clar, un parell de coses que m'han agradat molt és que quan ells tenen la capacitat de passar a l'altre món, diuen, vols dir? Clar, que era aquest dubte, no? Què fem? Passem definitivament a l'altre món o ens quedem aquí més a prop d'aquest? És el que coneixem nosaltres. És aquest. I després hi ha l'altre, que se'ns acaba el temps ja, un detall de l'Ofèlia que m'encanta, que és que ella que diu, bueno, ara viureu eternament, bueno, o viuré, entre comentes, no? I dius, podré llegir tots els llibres del món, i resulta que no podrà llegir tots els llibres del món, només podrà llegir els que va llegir en vida, no? La qual cosa és, bueno, està bé, però és una certa frustració, no?, el que viu aquest personatge. En fi, llibres infantils, juvenils, per adults, esperem sentir més notícies vostres. Espero que hagueu estat a gust aquí en aquest raconet, i esperem que tingueu, espero seguir en contacte, almenys, no ho dubtes, com a mínim fins al dissabte vinent, que estareu a la jornada literària que organitzo al meu poble, a Cornudella de Montsant, que recorda una vegada més, és el nom de Tens un rocador del món, canviant l'ordre de les lletres. Ah, no ho sabíem, això. No, mira, a mi se m'havia dit. Una cosa més que heu après. En fi, gràcies per vindre, i a tots vosaltres, doncs, ja us deixem fins la setmana vinent, que serà ja l'últim programa de la temporada, però com sempre us deixeu amb aquest minut del Naroconte, una píndola de microliteratura. Adéu. Sempre sorties al balcó a dir-me adéu abans. Abans sempre te giraves.
Sigui quina sigui la teua idea, nosaltres ens ocupem de fer-la realitat.